dona informació adaptada a la manera de pensar de la persona i del grup, utilitzar el grup com un factor també de pressió, l'anàlisi de si té l'hàbit, si n'és conscient i com el pot canviar, és un altre factor, i quan ja està preparat, llavors amb la víctima introduïm valors de respecte a la vida, de tal manera que volem conductors que quan condueixen expressen, demostren l'estimació que tenen a la seva vida i a la vida dels altres.